Tu, això està provat amb zoom o algú? Pilla, Passa. És ell el tosco. No li fotis zoom, No jo. Oh my God! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe Va, Quico, deixa't de tonteries i fot-li canya. Vinga, va, espavila. Vols canya? Doncs aquí tens canya! 3, 2, 1, ja. Bueno, quicos, quiques, si us ha agradat aquest contingut del racó d'en Quico, doneu-li like. El racó del Quico Espai Circ. El racó del Quico Espai Circ, això s'ha de dir. Espai Circ es dirà. Vale. Més lac, Dapo, Vale, Tonteries. una sèrie, no? Jo Vols dir? surto molt a l'Espai Circ. Vale, sèrie Espai Circ, el Roger és membre d'aquesta sèrie. Igual que tots vosaltres com a espectadors, òbviament. Així que si voleu que traiguem un vídeo, et demanaré per aquest vídeo, demanaré 30 likes. 30 likes, ho veig assumible. Hem arribat a 200 subscriptors, estic bastant content. Sí! I res, adeu, podeu compartir el vídeo i aquestes coses, podeu donar-li la campaneta i podeu viure feliços.